Clar, però un veia, ja està ahí. Ah, però que sol. Que sol. Sí, mira. Sí, mira. Me cague la puta mare, si que sol. Tenien quatre, entre quatre no poden. Entre quatre no poden. I està, està rebentat el pobreta. Sí, mira. Millor que no se'n vagi. Ahí no veiem. No, mentre té que aparèixer. Ja està, ja està, ja, ja està l'animaleta. Així està bo. Yeah.
¡Dinosaurio!